volem oferir-vos una càpsula verda. La càpsula verda per a la calamanda d'esta setmana ens agradaria que ens la donara Jesús Arnau. Ell és, molta gent ja el coneix, és jardiner, escriptor de llibres sobre horticultura i agricultura ecològica, i avui ens ensenyarà a preparar un planter, no, Jesús? Sí, hem triat per això la caputxina. És una varietat trepadora i és una planta que és bianual. Vol dir que aguanta l'hivern i a la primavera següent rebrota i és quan fa les flors, no? O sigui que és ideal per aquesta època de l'any, per a sembrar aquesta època de l'any. Normalment se sembra ara o en estat natural, o sigui, és una planta que se sol autosembrar ella mateixa. Per això és molt convenient per a enfoques ecològics en poca inversió de manteniment, no? Ella, pel seu natural, ja ha deixat les llavors a l'estiu i ara comencen a brotar. I una manera de tindre planter és mirar el lloc on hi ha hagut caputxines, que sol nyaure molt de planter, però nosaltres hem comprat. O sigui, el procés per arribar fins aquí i posteriorment trasplantar el lloc on vulguem comença aquí. Comença aquí. Val. No? Entonces, tenim aquí preparat el compost. El compost de què és? El compost és un compost comercial que es diu HM4, que té certificació ecològica i és una mescla de fibra de coco en compost i lumbricompost, no? És atractiu per a les mosques? No necessàriament. No, vale. Bueno, entonces, lo primer que res, o sigui, aquí tenim les llavoretes, les llavors, no? Les preparades. El primer que tenim que fer és omplir els alveols del planter que volem usar. És un planter de Porespan. És un planter que les cavitats són alveols que després surten amb molta facilitat. I, clar, quan tu trasplantes una planta que no li trenques ni una arrel, és com si no la trasplantares. Vull dir que no perd res, tal com la traus d'aquí, continua creixent. Se tracta amb delicadesa. Això on es pot adquirir? A qualsevol lloc de... Qualsevol lloc on... On venguem productes. L'he comprat aquí, a Casa Calcilla. I suposo que se pot comprar a tot arreu, a la cooperativa, per internet... Molt bé. O sigui, és algo normal, és algo estàndard que es ven a tot arreu, no? Doncs primer que res, omplirem. Farem el procés d'omplir de compost això. En principi no se va en molt de mirament, perquè simplement tenim que veure que totes les casilles, o sigui, en les llavors que tenim, ne posarem dos llavors en cada alveol. Està humit, eh? Per assegurar-nos, claro, de que estar-ho. De que està humit. Per assegurar-nos de que si falla una llavor que no tinguéssim un alveol buit i estiguéssim perdent una oportunitat de tindre una nova planta, no? Entonces, simplement, anem creixent i en els llocs on no falle cap llavor tindrem dos plantes i no passa res, perquè de fet el que fan les plantes quan estan molt juntes és repartir-se l'espai i en el substrat i els recursos que tenen pues fan la floració que poden. No hi ha miracles en la naturalesa, l'únic miracle és la naturalesa. Bueno, una vegada tenim això més o menys ple, ara tenim que assegurar-nos que cada alveol estigui compacte. Per què? Perquè en el moment en què traurem l'alveol, com més compacte estigui, menys possibilitat hi haurà que se mos desfassa i poguéssim trencar alguna arrel. Entonces, per assegurar-nos que està compacte, fem una petita pressió. Clar, perquè al pressionar te dones compte de que... Al pressionar, d'alguna manera, estàs comprimint, perquè en realitat este compost, l'HM4, com té tanta fibra de coco, és molt porós, no? Llavors és molt poc compacte. La fibra de coco és això? Sí. I això què li aporta? Això li aporta... No, fa que la mescla sigui molt airejar, no? O sigui, el planter necessita humitat i... processos aerobiòtics, biològics. Sí, això mateix. O sigui, que té que veure en el fet que les bacteris que actuen en presència de l'oxigen
són beneficioses per als processos vegetals i per a generar fertilitat i salut en les plantes. I els que se donen en processos on no està present l'oxigen, al revés, no? Entonces, quan un compost està poc airejat, el que fa és fer processos contraris a la naturalesa de la planta. Això ho pot fer qualsevol persona a casa, no? En, si té tots qualsevol els... que tinga dos dits i una taula... Vull dir, qualsevol persona que tinga els ingredients adequats pot fer-ho. Claro, claro. Necessita un espai i tot el, pues, terra, claro, el compost... Claro, s'adequa a les necessitats d'ells. Si necessita només quatre plantes, en un coset pot tindre plou. Molt bé. Sigui, que només necessites tres plantes, me poses una a cada cantó, i després en un gabinet talles pel mig. En un gabinet. I saps que més o menys n'hi ha la quantitat proporcional d'arrels en cada quadrat, no? Ah, molt bé. Entonces, este espai que ha quedat aquí... Se te complir. Ho omplim altra vegada i sabem que cada alveol, a pesar de que la fibra de coco mos assegure de que igual serà... estarà prou airejat i les reaccions que es donen ahir seran aeròbiques, tindrà, estarà prou compacte perquè després a l'hora de traure'l, perquè a l'hora de traure'l tindrem que espentejar de baix, hi ha un petit foradet aquí. Ah, val, per a pressionar. Entonces, I facilitar la sortida sense trencar l'arrel claro, i la planta. Com estarà compacte, farem així i això sortirà tota una peça. Ah, molt bé. En les arrels. Vale. Ara està ja, no? Entonces, preparat. Aquí n'hi falta una mica. Ja tenim... Entonces fem una altra cosa. Una ditaeta a cada un. Una? Sí, per fer un petit espai. Per què? Perquè per norma general, totes les llavors se sembren a una profunditat doble o triple de la seva secció. Entonces, aquí tenim les llavors de caputxina, que són bastant grans, que deuen tindre 2 mil·límetres, pues 6 mil·límetres de fondo, o sigui, mig centímetre. Ja està. Entonces, anem agarrant. Ui, són molt grans, eh? Sí. Me pensava que era més menut. Entonces, asseguramos, com hem parlat antes, començarem per esta part i posarem dos llavoretes. Dos llavoretes en cada alveol. Encara que és una llavor bastant segura, no? Normalment solen sortir totes, però així ens assegurem de que no tenim cap alveol que es pugui quedar viudo, com si diguem. Jo... Que va ser molt ràpida. No, el que passa és que jo, com no tenim llavor per a tot, haguera començat, començat per aquí, pues per a fer només aquestes dues línies, entonces, no? Val, sí. Val, molt bé. Val? Val. Perquè si, per exemple, en este paquetet tenim només per a mig, pues després tenim cada planta, si per exemple a partir d'aquí faig planta de calèndula, que és un planta que també es pot fer en este temps, el tenim com molt clarament separat, no? Molt bé, aleshores tindríem caputxina i calèndula. No. Se pot combinar, no?, en un mateix... Calèndula, o sigui, podem posar tota classe de planter. Val. També podíem posar en este temps minutissa, que és la clavelina. Ah, val. Que en palabrejes latines és la Dianthus deltoides. Mira, veus? Ara mos ha quedat. Bueno, acabem de posar aquí. Aquí n'hi queden encara, les guardo o les poso? Acaba de fer este quadrant, entonces tindrem de caputxina tota la vora. Una L, no? Molt bé. N'hi ha de diferents tamanys, n'hi ha de més grans. No, el que passa és que com hem anat triant les més grosses al final... Ah, s'han quedat les menudes al final, molt bé. Han quedat les pàries de la tribu. Entonces... Ara es cobreix. Ara, simplement, fem així. Mira, aquesta no sé si ha sortit. I se tapa, no? Se tapa, com han fet un enfonsament antes, totes les llavoretes estan baix. Una miqueta baix i quan passes la mà no te n'endús ni una, no? Molt bé. Ara tinc aquí preparat el... La regadera. El regador. O sigui, és tot una qüestió de sentit comú. Què necessita
la planta a humitat, està oscuritat. Ara tindrem que tornar a posar un poquet més de terra per acabar de cobrir. No. Se queda bueno, així? Este, lo que passa que aquí este regador va una miqueta a la seva marxa i moltes vegades tira massa aigua. Ara sí que estan tapades. És el problema de comprar coses a tot l'Asien. Al final... Al final acabes pagant el doble. Al final... Hola. Molt bé. I ara, pues, per exemple, depenent de la temperatura que faci... Ai, que se m'ho va desigual. Porta, que ho deixo. Això ho posarem aquí, sí? Que ens serveix que de testic de lo que hem sembrat, no? Ah, molt bé. Així ens recordem de lo que hem plantat ahir. Perfecte. D'aquí 10 dies aproximadament veurem les primeres plantetes. S'assomen, no? I a lo millor, són bastant ràpides, En 15 dies podem trasplantar-les, ja podem repicar, com hem fet aquí, veus? Aquí ja està repicat, això es planté. Això que va sortir, que està repicat. Que va sortir pel seu natural, llavors les vaig arrencar i les vaig posar aquí. O sigui, d'aquí traurem el cepelló, serà molt més ràpid que arrencar o trencar-li la rail, i plantarem en macetetes d'estes, i aquí se pot desenrotllar per donar-li un avantatge a l'hora de posar-ho al camp, no? Un avantatge sobre les herbes i per no tindre que estar tan pendent, perquè quan una planta li tenques les arrels al trasplantar-la, després tens que estar molt pendent de que no li falta la humitat. En canvi, esta, quan la trasplantarem, les seues arrels continuen totalment completes i ja té els seus recursos. És com si estiguera establert al terreny. Esta, quants dies té esta planta, per exemple? Esta planta, esta planta deu tindre una setmana per sortir allí, perquè allí el camp surten més de pressa, i després una altra setmana o 10 dies que ha estat aquí al semillero. I la combines en horticultura? La combines en l'horta? Sí, perquè se pot tractar com un anual, que és la condició per integrar-les en les línies de cultiu de les hortícoles. Molt bé. I també pot mantindre's en les orles que poden augmentar, que poden complementar la zona hortícola. Però aporta alguna cosa a les verdures? Li aporta algun tipus de verdatge? Sí, donen una protecció perquè d'alguna manera la seua, les essències que solta a l'ambient és com si foren protectores, no? Despisten una miqueta les plagues i allunyen unes altres. A més, esta planta se pot usar per a l'ensalada. Les flors, a part d'adornar l'ensalada, tenen un gust picant molt característic i aporten vitamines i elements, microelements, minerals i aminoàcids i coses que a lo millor en una verdura normal de cultiu convencional no tens. No la trobes. El que passa és que ha de ser cultiu ecològic, perquè el que no pots fer és posar-te una verdura al plat que estigui envenenada. Molt bé. Són de colors, no, les flors? Fan de colors variats? Sí, normalment solen ser del groc al taronja. Molt bé. Bueno, que tinguéssiu sort en el cultiu de la caputxina. La càpsula verda d'esta setmana.